L'altre dia pensava i em preguntava què fas quan tornes als orígens i l'impacte és tan gran que no encaixes a casa teva? Què fas quan la dimensió de l'expectativa que t'has creat es trenca amb mil bocins quan aterres? Què fas quan per l'impacte de la frenada quedes despullat de tots els personatges i et quedes amb la persona, amb l'essència? Què fas? Tornar als orígens, tornar a casa, ha estat per mi una manera de comprendre'm i una manera de conèixer'm i segurament la feina més important que he fet en aquests últims anys. Com explicava l'Anna Priscila, jo vaig decidir tornar als orígens per un punt d'inflexió, aquells punts d'inflexió que et posa la vida al davant i que et demana que et determinis, que et decideixis, que prenguis partit. En el nostre cas, aquest punt de partida, aquest punt d'inflexió va ser un incendi. Al setembre de l'any 2007 se'ns va cremar l'hotel i se'ns va cremar molt mala fortuna, perquè es va cremar lo suficient com per fer-nos molt de mal, era un negoci familiar, però no lo suficient com per deixar-ho en cendres. I va quedar un pla B, una escletxa, una oportunitat, una llum al final del túnel. I per aquesta escletxa vaig decidir tornar. Vaig decidir tornar per una cosa, pel negoci. La idea era tornar, intentar reflotar-lo, potser posar un gerent i potser tornar a marxar. Però de la mateixa manera que vaig decidir tornar per una cosa, us confesso que he decidit quedar-me per moltíssimes d'altres. Jo venia d'una llarga temporada vivint d'una manera molt concreta, on les paraules execució, velocitat, eficiència, eficàcia, eren el dia a dia del nostre ABC. Jo, la veritat és que sóc gasolina. Bé, més aviat tendeixo cap a querosè. I a més, treballava per una empresa, la moda, ja ho té això, que tot era per abans d'ahir. Us podeu imaginar la velocitat que jo portava. Sempre anava ràpid, però no només jo anava ràpid, sinó que pretenia que tota la gent del meu voltant n'és tant o més ràpid que jo. Fins i tot els meus tres fills, que s'han fet un tip de córrer per poder seguir el meu ritme i per poc menys els faig estudiar xinès. És veritat, jo vaig decidir tornar d'una multinacional a una empresa familiar, petita, però immensa en valor. Índia, Hong Kong, Pakistan, Myanmar, Bangladesh. M'hi passava llargues temporades quan la feina ho requeria. I d'aquí a Falset. Un poble de 3.000 habitants en una comarca de poc més de 9.000. Imagineu-se, jo, la meva força, la meva gasolina, les meves ganes, la meva decisió, la meva il·lusió. Arribo a la capital del Priorat, una comarca que és tan única i diferent que no té cap semàfor, perquè el ritme de la vida, la velocitat, la pauta en els que hi habiten. Em vaig convertir en una autèntica corredora de maratons, en el sentit més figurat de la paraula. Sóc incapaç de córrer 5 quilòmetres seguits de manera sostinguda. Em canso. Però sí que és veritat que estic entrenada per treballar i aquí puc fer llargs recorreguts. Recordo perfectament l'1 de novembre de l'any 2007, quan vaig decidir arribar a Falset. Va ser com si em posessin una freno de mà, vital i professional. Encara sento el xirriar de les rodes. Recordo un hivern fred, gèlid, amb moltíssima boira. Mai he comprovat si aquell hivern ha sigut l'hivern de més boira que hi ha hagut a Falset en els últims 10 anys, però per mi us asseguro que així va ser. Jo ho veia tot gris. Fins i tot a vegades pensava, ostres, Domènec, en sèrio? Aquí? Et quedes? Passava del ràpid, ràpid, viu ràpid, sent ràpid, executa ràpid, al forçós, tranquil·la, on vas? No corris tant. Ara torno, que vaig a esmorzar. I jo pensava, perdona? Deixes la feina penjada i te'n vas a esmorzar? Un ritme nou de vida, el ritme de la terra, el ritme de la vinya. Això és per donar una mica d'ambient. I aquí, i a poc, després de 2 anys d'estar en absolut estat de xoc, me n'adono que per entrar en aquest nou ritme de vida necessito despullar-me de tots aquells personatges, de tots aquells estereotips, de totes aquelles etiquetes que tots moltes vegades reportem. Però jo m'hi sentia supercòmoda, aquelles etiquetes tipus la mare lluitadora,
la bona filla, la directiva eficient. Us sonen aquestes etiquetes? Tots, moltes vegades, vivim més pel que s'espera de nosaltres que no pas pel que som o pel que volem en realitat. I aquí comença el real retorn al meu origen, a la meva essència, al seu canvi de paradigma, al canvi del viatge. Entenc que ja no he de fer res per ningú, sinó que tot el que vull fer, ho vull fer des de mi, des de la meva genuïtat, des de la meva honestedat, des de la meva essència, des de la meva normalitat. Fer, al fi i al cap, faig el mateix. Segueixo dirigint un negoci, estic en comitès executius de diferents organitzacions, però el gran canvi radica des d'on jo decideixo fer les coses i aposto per la meva normalitat, per la meva genuïtat, per la meva essència. Perquè que bé s'està quan s'és normal. Inicialment, aquest retorn a l'origen havia de ser senzillament geogràfic, però està sent molt més que tot això. I aquí una segona causa, un segon punt d'inflexió, un altre fet. Perquè jo penso que som fruit de la causalitat i no de la casualitat. Res passa perquè sí. Som el que responem a aquestes causes. I va haver-hi una personeta que em va ensenyar quan havia de començar aquest viatge i des d'on. Ara fa 6 anys, el nostre fill Pau, el petit de la casa, li van diagnosticar un trastorn de l'espectre de l'autisme. Ell és Asperger. Té la gran capacitat de sintetitzar en una sola paraula o en una sola frase els grans enigmes existencials que ens fem sobre les emocions, els neurotípics, així ens diuen ells. En realitat, tots els nostres fills, quan neixen, tenen aquesta capacitat. Són purs, nets, tenen una mirada neta, pragmàtica, sincera, genuïna. Però a poc, el sistema els va estandarditzant, perquè cada vegada van sentint de ben petits, ets molt bon nen, ostres, tu ets molt mogut, carai, com xerres. I se'ls hi va dient tantes vegades que acaben vivint en el que s'espera d'ells, és a dir, en el personatge, i no tant en el que realment són. El nen que és bon nen, el dia que fa una malifeta, ho passa malament per 2 coses. Una, perquè l'ha feta i l'ha enrenyat. I 2, i més profunda, perquè no ha fet el que s'esperava d'ell, que era ser bon nen. El Pau queda indemne amb aquest fet. Amb ell, el sistema no l'estandaritza. És extremadament pragmàtic. Mireu, us explicaré 2 anècdotes que il·lustren una mica el que us estic comentant. Un dia xerràvem i li dic, ostres, és que a vegades parlem pels colzes. I em diu, clar, parleu per vosaltres. Dic, què vols dir? Diu, a veure, mare, si parleu pels colzes i els colzes són vostres, parleu per vosaltres, blanc i en botella, fàcil, oi? Una altra vegada em diu, o jo li comentava, dic, ostres, és ben bé que jo ara no hi caic. I se'm queda mirant i em diu, és que tu tens molt d'equilibri. És veritat, si no vas per terra, és que tens molt d'equilibri. M'encanta. Realment ell és per mi aquell mentor, aquell mestre, aquell frontón, aquella paret, però sobretot és aquella persona que em dona grans banys de realitat i de pragmatisme quan em perdo molt sovint en el dia a dia de les emocions. En realitat, aquest retorn a l'origen està sent tota una aventura. No és fàcil sortir del personatge per entrar a la persona. Desaprendre per tornar a aprendre. Desconstruir per tornar a construir. Però construir des de nosaltres, des de mi, des de la meva essència, des de la meva normalitat, que és tan única i genuïna. Jo sempre dic que normalitat per mi significa diversitat, diferència. Quanta gent d'aquesta sala s'assembla al del costat? Ni en físic, ni en maneres de pensar, ni en maneres de ser, ni en maneres d'actuar. Però tots ens considerem normals. Quan la gent parla de normalitat, per mi significa estandardització, viure en el sistema, viure en el que s'espera de nosaltres, moltes vegades més que el que potser voldríem ser o fer. Si som capaços de viure sempre des d'aquesta normalitat genuïna, única i essencial, sempre, sempre, sempre serem sers especials. Perquè, com em va dir el meu fill Pau una vegada, que bé s'està quan s'és normal. Moltes gràcies.